per parlar de vidre. Ja sabeu que quasi, quasi aquesta és la casa del vidre, perquè hi ha tantes activitats. Bé, només us vull fer primer un anunci, i és que ja teniu disponible a la pàgina web del portal maresme.cat, a la pàgina web de, on hi ha tot el material de l'exposició que vam fer del vidre, amb l'exposició Vidre Bufat Mataroní. En aquesta pàgina web hi teniu vídeos, entrevistes, les que hi havia i algunes més. Hi ha tot un seguit de materials que a l'exposició hi eren, però aquí hi ha, diguem, una exposició millorada, ampliada, corregida i enriquida. Veureu que hi ha moltes més fotografies aquí que les que hi havia a l'exposició, hi ha molts més documents a la pàgina web que les que hi havia a l'exposició física. Per tant, d'alguna manera, aquesta exposició virtual doncs, servirà doncs, com a arxiu, si permeteu, d'aquella exposició que vàrem celebrar aquí i que, com sabeu, doncs, va ser bastant celebrada i va passar gairebé més de 4.000 persones i, per tant, va ser un èxit raonable per aquesta cita. Dic que ja és operativa i, per tant, doncs, els que tingueu, les tones que tingueu us hi podeu entendre, perquè aquí hi ha hores de cultura. Hi ha entrevistes de gent que fa una hora de mitjanries entre nosaltres, que fa la pena doncs, d'escoltar. I sobretot hi ha, el que us deia, molt material documental, sobretot moltíssima fotografia. Res més, només voldria donar les gràcies novament a l'associació Vidre Bufat Mataroní i al seu president, el Marcel, i a la Mercè, que bé, ha muntat amb nosaltres doncs, per fer aquesta activitat, que a nosaltres ens honora molt, perquè bé, l'estrella de la Sagrada Família estava de moda i per tant doncs, que s'entornés aquí era un orgull per tothom. Tots que passem per allà diem, sí, aquesta estrella és feta a Mataró, però estarà bé que avui algú ens ho expliqui. Jo he sigut un d'aquests que anant dos o tres vegades ja a la Sagrada Família i dic, això és fet a Mataró, eh? Espero que tots els aquí presents ho feu i que d'alguna manera el xovinisme nostre doncs, creixi una mica més. Res més, moltes gràcies, sobretot en David Gibernau, que ha vingut, que ha tingut també doncs, de participar. Ja va participar d'alguna manera en l'exposició, no podia ser d'una altra manera, portant material, i ara doncs, també doncs, li agraeixo doncs, aquell gest. Moltes gràcies. Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Moltes gràcies a tots els que heu vingut i bona tarda. En David representa que nosaltres, quan vam fer el llibre de la producció vidriera, li vam posar un títol, li vam posar El senyor del vidre. No perquè sí, no perquè sí, eh? És un artesà de fa més de 40 anys que treballa en el vidre. Ja ve de tradició, el seu pare era en Joan Gibernau, que era vidrier del Forn del Vidre i molt apreciat, ja ho en coneixia, vull dir molt bé. Llavors, el que té d'interès molt és que li agrada experimentar amb el vidre. O sigui, jo penso que coneix molt bé com es comporta el vidre en moltes fases i de moltes maneres, gràcies a que ha fet molts experiments i moltes experiències que l'han dut a arribar aquí, no? A conèixer molt bé com funciona el tractament del vidre. Ell, a més, té el diploma de mestre artesà de la Generalitat, de mestre artesà del vidre, i és fundador, i va ser president també, de l'Associació Catalana de les Arts del Vidre, que es veia unes sigles que es diu ACAF. Doncs, va ser dels fundadors i, per tant, coneix a molts més vidriers actuals. Les seves tècniques són molt variades, ara ja no us faré aquí una llista, ha fet fusió, ha fet termoformat, etc. Sobretot penso que ha dut a terme molts projectes que potser alguna empresa li ha demanat de fer i ell ha solucionat el com fer-ho, diguéssim. Jo penso que tens obres per tot el món estampades, eh? O sigui, una, les d'aquí a Catalunya molt conegudes, el retaule de l'església de Bàscara, que és de tècnica de fusing, o sigui, vidre que en vez d'emplomat està com enganxat per la fusió, i molt gran, esclar. També té una galeria comercial en un hotel de Beijing,
una a la facultat de la Universitat de Princeton. També té coses amb un restaurant de l'Albert Adrià de Barcelona, i una cosa que podeu veure molt bé és la pèrgola del Ritz, per exemple, no? Que el vidre és corbat, i que ja em vas explicar que havia tingut bastants problemes fins que ell va trobar la manera de que no es trenquessin, perquè els posaven i es trencaven. Llavors, bueno, ja veieu que amb la seva experiència i la seva experimentació ha arribat bastant lluny. I quan van fer el llibre, fa uns 2 anys o quasi 3, poder, jo vaig parlar amb ell i tal, per posar les coses que havia fet, i em va dir, i un projecte amb la Sagrada Família. I jo vaig dir, ah, i què? Diu, ara no t'ho puc dir. Es veu que en aquell moment, oi, doncs no m'ho podia dir. I fa uns mesos, doncs, em vaig enterar del projecte de la Sagrada Família, l'estrella de la Torre de la Verge Maria, no? Amb la qual cosa penso que ens podem enorgullir tots els mataronins de que Mataró, a part de ser una ciutat vidriera amb coses de vidre antic, que en tenim molt i que era molt important a nivell tant artesà com industrial, però a més també ens podem enorgullir que encara continuem tinguent vidriers de molta vàlua, com és en David, n'hi ha d'altres, però bueno, en David en aquest moment ens ha portat a no sé quants metres d'alçada. 138 metres d'alçada. Llavors li vam demanar a veure si podia venir a parlar una mica de com s'havia fabricat aquesta estrella i de desentranyar una mica tot el procés, com es va arribar a fer, etcètera, perquè penso que és prou interessant per tothom. Llavors jo ja callo, m'ha dit que em quedi aquí per la companyia. Ja us he explicat tot el que havia de dir. Sí, tot menys com es va fer l'estrella. O sigui que jo et toca a tu. Vale, doncs ja els el deixo perquè parli ella. Gràcies a tots per venir. En principi, tot el que ha explicat ella era el que us volia ensenyar al principi. Sí, sempre no ens posem d'acord. Ara, com ha dit ella, va ser aprenent el forn del vidre, es passava un munt d'hores fent bombetes, i jo recordo de petit anar al forn del vidre amb la meva mare de la mà, anàvem a portar-li la fiambrera amb el sopar. Això potser és el primer record que tinc amb el meu pare relacionat amb el vidre. Després, durant molts anys, com hi havia altres tallers així a Mataró, el meu pare i la meva mare tenien un taller de fer boles a casa. I el meu pare em feia totes les paletes. Jo estava constantment veient com es treballava el vidre. Amb això vull dir que el vidre i jo, en certa manera, som inseparables. Després el meu pare va deixar el vidre calent, va desaparèixer el tallaret de fer boles a casa, va plegar del forn del vidre, se'n va anar a treballar quan va muntar la seva empresa, junt amb un altre soci, el que hi ha al Camí Fondo. I un altre dels records molt personals meus relacionats amb el vidre és que tothom en aquella època es posava molta massilla en les finestres i en els vidres, i el meu pare feia olor de massilla i tothom deia quina olor més desagradable, que lletja que és. A mi allò em recordava el meu pare, per mi és una cosa que em porta molts bons records. Segueixo. Jo entro d'aprenent en el taller del meu pare quan tenia 16 anys. Començo a fer l'aprenentatge allà de vidrier com a vidrier de vidre pla. Me'n vaig a la mili, torno de la mili, li dic al meu pare, bueno, jo això no em sembla correcte com està funcionant aquesta empresa i tal, jo vull plantar cosa curta. I en aquell moment ell em diu, si tu em vols plantar pel teu compte, jo em plego d'aquesta societat dins en tots dos i creen tot vidre. En aquest moment era tot vidre Mataró, el que vam fer. I vàrem arrencar, això ja estem en l'any 1985, i comencem a posar vidres per les finestres, per dir-ho d'alguna manera. Però tant el meu pare com jo, potser més el meu pare que jo, hem tingut més una vessant artística o artesana de les coses.
al meu pare li agradava molt crear. Jo som més de buscar aplicacions de les coses que sé fer, de disfrutar amb el que em plantegis un repte i buscar la manera de fer-ho. Però al meu pare no, al meu pare li agradava crear. Llavors vam decidir que, a pesar de que el que ens estava donant de menjar era fer posar vines per les cases, que volíem dedicar-hi una part del nostre esforç a recuperar tècniques que s'estaven perdent i que no s'estaven utilitzant. Vam començar a fer gravats que no havíem fet mai, es va comprar un forn per començar a fondre vidre, i aquí va ser on comença, en certa manera, la raó per la que jo he pogut arribar a fer el tema de l'estrella de la Sagrada Família. En un moment donat, anem avançant en el temps, arribem al punt aquest de la diapositiva, que és quan em dóna el títol de mestre artesà. Entremig, o una mica abans, entre una colla de vidriers, decidim formar l'Associació Catalana de les Arts del Vidre, de la qual vaig ser president des de la seva fundació fins fa uns 10 anys, una cosa així, sí, però fa uns 10 anys que vaig ser president de la... Ho vaig deixar, sí, més o menys. També vaig ser vicepresident de la FAO, de la Federació d'Associacions d'Artesans d'Ofici de Catalunya. O sigui, he intentat en tot moment recolzar l'artesania i la gent que feia coses amb les mans. Penso que és bàsic, està molt bé que les coses siguin industrials i repetitives, però la gràcia penso que està en que no parlem les tradicions. I dintre del vidre hi ha moltes coses que s'estan perdent i que no s'haurien de perdre, i jo intento recuperar-les. A veure, llavors, dintre de totes aquestes tècniques que fem escultura, faig el que veieu, el que vosaltres veieu, a través del que estic veient. El que és el sombrer d'un tambor format i l'altre és escultura en vidre. Això també són tambor formats, l'altre, això que hi ha la pluma, és un càsting, són coses que hem anat fent i evolucionant. Vaig presentar a concurs, no exactament aquesta peça, que és la tapa dels emornals de la cloaca d'aquí de Mataró, sinó la de Vic, amb un concurs que per cert em van donar el premi. Se suposava que a partir d'aquell moment l'Ajuntament de Vic, tothom que li fes un regal o li faria basant-se en aquesta peça, que era per això el concurs que es va fer, no el van donar a ningú, o almenys a mi no el va donar cap. O sigui que no va funcionar. Vaig començar amb tot el tema de textures, que també és la part bàsica de per què acabo fent-ho de la Sagrada Família. Aquí vam fer aquesta foto de la vostra dreta, és dintre de Tricursa, que és una empresa que en aquests moments ha tancat, que està vinculada també a l'estrella de la Sagrada Família, perquè ells han sigut qui han fet el procés industrial d'ensemblar el vidre que he fet jo a uns altres dos vidres, però d'això ja us en parlaré més endavant. Aquesta gent em contractaven a mi per fer l'I+D de procés, però el que fèiem era aplicar tècniques artesanes a produccions industrials, perquè ells són, o eren, una de les empreses més potentes del món corbant vidre, termoformant vidre, però no sabien texturar vidre. I se'ls va plantejar tota una sèrie de feines amb ells, com aquí hi ha la cúpula d'allò dels rins que comentava ella, que la vam fer nosaltres. Això és la base de la verge de Meritxell. A que penso no està ben ordenat tot això. Però bé, és que volia arribar a el que és... Això és Tricursa. A Tricursa, la primera feina que em plantegen a mi de la manera de trobar, de fabricar, és aquests vidres que són tot el forro de l'edifici de la Facultat de Neurocirurgia de la Universitat de Princeton, als Estats Units, que és una obra d'en Rafael Moneo. En Rafael Moneo els demana a ells que li facin
un prototip dels vidres que tal com ell els havia dibuixat. Aquella gent no en sap, o no són capaços, no veuen clar la manera de fer-ho, i em criden, jo me'n vaig cap allà i comencem en el nostre taller aquí a Mataró a fer totes les proves. En el moment en què arribem a trobar la manera de fer-ho, es munta una secció dintre de l'empresa aquesta per produir aquests vidres. A raó d'aquest primer contacte, a part d'això de Princeton, que fem un hotel a Beijing, a Xina, que és el Pangu, que es diu Pangu, que fem aquests vidres lila, rosats, així. Tot això, que és una galeria comercial que fa quasi, normalment fa 100 metres de llarg, i fa, vista des de fora, és la pell d'un drac, representa un drac. També fem el restaurant Enigma d'Albert Adrià, que és això, que són aquests vidres que pengen aquí, que són divisions que hi ha allà. Ara torno a carrer. A veure, estàvem aquí, aquí. Entre les coses singulars que hem fet i que se surten de lo normal, se'ns presenta el fer això, el que és la pèrgola de l'Hotel Ritz, que la volien recuperar com era un origen, en el seu origen, perquè l'havien reformat i l'havien acabat convertint en quadrets de vidre, i llavors vam voler tornar a que fos realment un vidre corbat. Ens vam fer una brallada de mil·limòtics perquè els vidres se'ns mataven. Però se'ns mataven no per culpa nostra, sinó per la persona que els donava la seguretat. En aquests vidres, que el que es feien era enganxar-los, nosaltres li donàvem una curvatura, ell quan els enganxava li donava una altra, i els vidres es mataven i sabia per què podia transparar els vidres. I és el que ha aplicat la Mercè. Una altra de les coses singulars que hem fet i de la qual em sento bastant orgullós és aquesta peça, que és la base de la Verge del Meritxell, que és la patrona d'Andorra i que està en la basílica que tenen dedicada amb ells. És una peça feta de càsting que té un centímetre i mig de gruix i una alçada, és una cosa així, que va representar un gran repte tècnic trobar la manera de poder-la fabricar. Està feta amb vidre de Murano i penso que va quedar molt maca. Això és una altra col·laboració amb Pilar Aldana, en el Palau de la Música. Si recordeu, tot el que és l'escalinata del Palau de la Música, tot el balustre, les balustres són de vidre. Llavors n'hi havia moltes vegades, havien anat matant al llarg dels anys. I es van trobar que les volien reposar i tenien tiles fabriquers, que no són fabricades meves, però el problema era que no podien treure la pedra de l'escalinata perquè per passar els vidres, com s'havia fet en un origen. Llavors, em van dir si a veure si nosaltres érem capaços de tallar-ho per la meitat i per després tornar-ho a muntar. Ningú s'atrevia a fer-ho, i jo com que sempre dic que sí, em vaig a publicar i ho vaig fer. Vaig agafar, la realitat és que està fet amb una serra de carnisser, de la que era la carnisseria que tenen els ossos. Vaig agafar aquella fulla de serra, la vaig portar a una fàbrica que posen diamant a la serra, els vaig dir posa-li diamant, us vam posar diamant, i amb allò vam estar tallant els vidres aquests per la meitat. O sigui, busquem solucions. Això és una col·laboració amb en Josep Plandiura, que és un escultor molt reconegut a nivell mundial, català, que ens va demanar fer una textura per una porta corredera, que aquesta porta corredera està col·locada a Granollers. I després, aquí, em van demanar a la Casa Batlló a veure si érem capaços de reproduir aquest terra d'un balcó que hi ha dintre del pati de llum de la Casa Batlló, que estava parat i era un sol vidre, i ens van demanar a veure si érem capaços de reproduir la textura, l'efecte òptic que feia aquest vidre i a més donar-li seguretat. Ens va costar, però també ho vam trobar la manera de fer-ho. A posteriori, també a Andorra, hem fet per diversos comuns, amb una col·laboració amb en Josep Castrillo, que és un altre vidrier reconegut i molt bo,
aquestes vitrines per protegir les talles, aquestes romàniques que tenen a diverses esglésies d'allà. Ells volien fer-la d'una peça, no hi havia manera de fer-la d'una peça, vam decidir fer el que veieu a l'esquerra o a la dreta. Hem fotut un tap contra l'esquerra i la dreta. No hi havia manera d'allò, vam decidir fer una espècie de banyera, la partim per la meitat i l'ajuntem. Buscant solucions. No? Això és una col·laboració amb una artista italiana que va fer uns cubs de vidre, on tallant unes cares de gent que estaven tots amb problemes mentals, i ella va fer tota una exposició amb això. No trobaven la manera de fer, perquè això ha sigut la peça que jo he tingut dintre del forn de vidre nostre durant més temps. Ha estat un mes dintre del forn perquè es petaven. Se'ls hi petaven a tots els que ho havien intentat, i nosaltres vam provar la manera, a base de fer un refredament molt lent, molt lent, molt lent, de poder fer aquestes peces. Això és el Josep Ministral, que és aquí no es veu, però això se suposa que és una cara feta en diferents peces, és una obra d'ell. I això és el Crist del Fluvià, que és una peça de la qual jo em sento molt orgullós i considero que és la cosa que fins ara hem fet més difícil. És el retaule, aquest és el retaule, que fa 8 metres i mig d'alçada per 6 metres d'amplada. Els vidres no estan, no hi ha res que els aguanti, només que una junta de silicona. És una peça molt dificultosa de fer i per les dimensions és espaterrant. Val la pena que us perdeu algun dia i aneu a Bàscara a veure-la, de veritat. Us agradarà moltíssim. Això ja escric cursa. I aquí entra el primer meu contacte amb algú de Gaudí. En Pere Cànovas, que era un vidrier molt gran que fa 2 anys i va morir, era la persona que quan un vidre d'aquí de la Colònia Güell o d'algun puesto d'alguna obra de Gaudí es petava, el cridaven amb ell perquè era un especialista en pintar vidre. Aquest home, jo el vaig conèixer, potser ja tenia 82 o 83 anys, i em va demanar a veure si nosaltres li podíem... Ell el pintava els vidres i li posava els esmalts i a veure si li podíem coure. I aquest va ser realment el primer contacte que vaig tenir jo amb algú que tenia que veure amb un Gaudí. Com començo jo a participar en el tema, o nosaltres com a empresa, com arribem a entrar en contacte amb la Sagrada Família? Degut a la meva trajectòria, que no tinc àvia, no fa falta d'allò, estic considerat un dels millors, com a mínim a Espanya, amb el tema del termoformat de vidre, i de textures i coses d'aquestes, i tornem al mateix, com que mai he dit que no, sempre ens acaben venint tots els marrons que els altres no es veuen capaços. Em truquen de la Sagrada Família, em va trucar en Jordi Carreras, que també és d'aquí de Mataró, que és un arquitecte d'aquí de Mataró. Jo no el coneixia, no sabia ni qui era. Em truca i em diu a veure si estaria disposat a fer tota una sèrie de mostres per la Sagrada Família, sense especificar-me per què eren. Jo li dic, com em faltaria, m'entusiasmadíssim, o sigui, amb una ganes de fer-ho, boixes. Tinc una sèrie de reunions amb ells i ens diu una... Ara veureu, us ensenyaré un vídeo que és el que volien que féssim. Aquests vidres que es veuen triangulars corresponen a la Torre de Jesús, que encara no està ni feta, que és el plantejament del que ens varen demanar fer, però ens ho varen demanar a posteriori. Nosaltres vam començar a fer mostres sense saber per què les estàvem fent. A veure com és la torre, com serà l'interior de la Torre Jesús Crist. Això sí que ja trobem igual. Aquesta torre està per aixecar, que és aquesta central del mig. És una torre que, si no recordo malament, farà 170 no sé quants metres. I aquesta torre, amb origen,
tots els ventanals que donen a fora anaven, havien de narrar la vida de Sasuke. O sigui, eren uns vidres molt foscos a la base i es anaven aclarint conforme anaven pujant. El repte que representava fer això era brutal, era molt complicat, o sigui, era una feina molt complicada i ens ho vam plantejar com que la Sagrada Família mereixia el millor que nosaltres fóssim capaços de donar amb els millors materials. Per què? Perquè si no ho fèiem així, hi hauríem tota una sèrie de problemes de trencament de vidres, de desvitrificació, i a 172 metres i mig a dalt de tot. És, si no recordo malament, no sé, un parell de metres més baix que... Sí, de Tibidabo. És... No serà... Això era cap al 26, en aquests moments això no serà. O sigui, això no serà. Bé, segueixo. Això són les mostres que nosaltres els hi vam presentar a la gent de la Sagrada Família, seguint les directrius que menys o menys ens van donar. Com que era una... Era una cosa molt complicada, havíem de fer molt bé, vaig demanar auxili a altres companys de l'associació. Aquí, en Quim Falcó, la Meritxell Tembleque, jo i la Maribel Navarro, que és una persona especialista en durats, en posar hort en el vidre. I entre tots vam fer mostres, vam començar a fer mostres com bojos, i això era setembre del 2017. Va venir l'Etsuro Soto, que és el jefe del taller d'escultura de la Sagrada Família, a la nostra taller a veure tot el que havíem fet. I llavors va ser quan ens van parlar que realment tot el que havíem estat fent era per la Torre de Jesús. En vista en aquell moment ens van donar ja aquest paper que veieu aquí correspon a la primera idea del que ens van dir que havíem d'intentar reproduir pels vidres. Era molt complicat, no els va acabar d'agradar, van dir que les coses, les transicions de color havien de ser més suaus, no havien de ser tan taquetes, que això, el que es veu són trossets de vidre posats més o menys acertadament, però eren trossets de vidre i per tant fan taques. I ens van dir que no. Llavors jo vaig dir que aquí l'única manera de poder solventar això era anar-me'n a Estats Units, a la fàbrica de Woolsey, que és la fàbrica de vidre artístic més gran del món i que tenen un coneixement del vidre brutal, que és el que està fent servir, tots els artistes del món estan fent servir aquest vidre, perquè és un vidre que té una gamma de colors brutal, de textures, en quant a tamanys grans, pols, l'arriben a fer des de pols fins a grans, o sigui, és exagerat, fils, fan de tot. I me'n vaig anar a veure aquesta gent, aquest en tot Ted Sawyer, ja fa pinta de científic boig, és un personatge brutal i amb el que em vaig aprendre una barbaritat moltíssima. Això és la casa dels propietaris de la fàbrica, que és una meravella, és un museu del vidre. I l'he posat aquesta foto perquè en aquesta taula jo he sopat. Per mi és un honor haver sopat en aquesta taula. Perquè és icònica, dintre del món del vidre és una taula que és icònica. D'allà, quan vaig tornar, com que l'Oregon està ple de pins i de sequoies i no sé què, vaig fer aquestes peces. Els vidres que hi ha en el fondo d'aquests arbres ja es veu un degradat. Això ja estava aquí, ja vaig aplicar coses que ja havia après allà, al fer aquestes peces. I aquí, això que veieu, la de la dreta, a veure, quan la Sagrada Família ens van encarregar això, una de les coses que fan sempre la Sagrada Família és fer el que ells li diuen un mock-up. Un mock-up és, construeixen una part a tamany real del que volen fer.
per veure tots els problemes tècnics que es trobaran. A nosaltres ens demanen, després de veure que l'entorno d'Oregon, ens demanen a veure quin cost tindrà fer els vidres del mocap. Nosaltres en aquell moment estàvem competint amb un altre vidrier, un vidrier valencià, bueno, d'Alacant, en realitat, que ells treballen amb vidre de finestra i el que fan és pintar-lo. El que nosaltres proposàvem amb el que ell proposava no tenia color. Si el que nosaltres proposàvem valia 10, el que ell proposava valia 1. La gent de la Sagrada Família van dir, es van espantar del preu que li van donar, del cost que li van donar. I van decidir que nosaltres no fèiem el mocap i que el feia aquest altre. Aquests vidres que hi ha a la dreta són els vidres del mocap fets per aquest altre vidre. Per què us explico això? Perquè tot el que jo els vaig dir que passaria si no es feien amb el vidre que nosaltres dèiem i tal com dèiem que es havia de fer, va passar amb aquestes mostres. Aquestes mostres, aquí no es veu, però estan totes patades. Van parar a l'estar posades, el sol quan li picava la llum, uns postos es calentaven més que altres i es van patar tots els vidres. Això va donar peu a que la gent de la Sagrada Família, tot l'equip d'arquitectes, confiés en nosaltres. I penso que és la raó per la que torno mateix, he acabat fent l'estrella. El que es veuen a la foto de la... Això d'aquí, aquestes peces que hi ha aquí, són unes peces que les hem fet nosaltres al nostre taller, que són peces en tres dimensions, que ens van donar uns motllos en cera, aquest de Churo Soto que us he ensenyat abans, i ens van dir que les volen posar a sobre de la ceràmica per tot l'interior de la torre. La realitat és que varen fer les mostres, els van agradar moltíssim, però no sé si es posaran o no es posaran. El que segur que no es farà són tots aquests vidres de color que, en vista de la castanya que nosaltres els anàvem a fotre per fer-los i que més barats no es podien fer, van decidir que no es feien i tots aquests vidres ara en aquests moments són transparents. De fet, ja han pujat dos pisos, si no m'equivoco, dos o tres pisos d'aquesta torre i són transparents. Llavors, aquestes són les peces aquestes que us deia, que el que ens van donar ells són la cera, això taronja és una cera, i nosaltres vam fer tots els motllos en guix, i aquí hi ha tot una mica el procés de com vam fer les peces, que estan fetes sueltes, i després foses i juntades i tal, i aquí aquest és el resultat final de les peces que els hi van presentar, que són les que estan posades en el mocap. Això és en el taller d'escultura de la Sagrada Família, quan els hi vàrem ensenyar, posades a sobre de la ceràmica i tal. I arribem a la Torre de la Maria. A veure, s'acaba nosaltres entregam les peces aquestes en tres dimensions a la gent de la Sagrada Família i s'acaba el nostre contacte. Ja tenim clar que nosaltres no farem la Torre de Jesucrist, el que són els vidres de Jesucrist, sinó tornem a cerrar res més, potser fins després d'un any. Em tornen a trucar de la Sagrada Família i em diuen, escolta, ara tenim per fer la Torre de Maria. I, però aquí ja plantegen directament què és el que volen més o menys fer. La Torre de Maria és una torre que, com veieu en aquesta diapositiva, té 138 metres d'alçada, serà la segona torre més alta, i està coronada per l'estrella, per una estrella de 12 puntes, que al seu interior és un dodecaedre, cada una d'aquestes puntes té 5 cares, té un pes total de 5 tonelades i mitja i medeix 7 metres i mig de diàmetre. Quan a mi m'ho encarreguen, jo no en soc conscient del tamany que té això, a mi m'encarreguen amb vidre. Jo treballo amb vidres, els vidres són plans, tenen una vida manejable, no són... no té res a veure amb això, no? Això són coses que em proporcionen ells, documents que em proporcionen ells. Nosaltres comencem a fer mostres, el vidre que està col·locat a dalt, que no es veu, que està a 138 metres, has de tenir vista de l'INCE per veure-ho, perquè si no el veus no el distingeixes, és aquest que es veu en el requadret aquest petit.
això són... Aquesta foto de la Sagrada Família és de... una de les primeres visites quan arribo allà, com que cada vegada que anàvem, tenien allà tres quarts d'hora allà parant que baixessin, doncs vaig fer una foto. I per això està aquí. L'altra foto són de mostres que vam arribar a fer una infinitat de la textura. Aquestes aquí ja estava bastant definida, com faríem la textura. Què em demanen? Em demanen que els vidres, que la textura sigui una textura que no sigui, que no tingui res a veure industrialment, que sigui una textura que en tots els vidres sigui igual però en cap moment repetitiva. Que el vidre capti la llum, perquè dintre d'aquesta estrella hi ha tota una sèrie de focus de LED que estan molt ben controlats i que fan una llum tal com ells volen que sigui, més càlida, més freda, tot això ho poden controlar, que dintre de cada foco hi ha tota una sèrie de LEDs, que cada LED té una lent que aconsegueixen que arribi més lluny, més a prop, o sigui, és una il·luminació molt ben pensada. I total per aconseguir que el vidre quedi tot ell il·luminat i que una de les premisses del vidre era que havia d'encapsular la llum i quedar-se il·luminat. De fet, una de les coses que a mi m'ha sorprès és que el vidre de dia sembla que estigui il·luminat, i no és que estigui il·luminat, sinó que capta la llum del dia, del sol. Això són fotografies del mock-up, perquè aquí també es va fer el mock-up. Ells sempre fan el mock-up a tamany real, i aquest, perquè el que va, no estava clar, no estava definit exactament com tenia que ser l'acabat de cada cara. I llavors van fer una punxa de 5 cares a tamany real amb un acabat a cada cara, perquè per acabar de decidir quin era el més adient i el que funcionava més bé. D'això es va fer una exposició, un cop estava decidint que estava feta, es va exposar dintre de la Basílica, de la Sagrada Família. Aquí es veu la diferència, per exemple, el de dalt, el vidre que hi ha a dalt és completament transparent i el que està inclinat, si veieu, té un cert grau d'opacitat. Aquí estic jo fent poses a la premsa. A darrere meu es veu una estrelleta de ferro que està feta per un ferrer de... mestre Tassà Ferrer, que ara no me'n recordaré com es diu, perquè no me'n recordo, que estan al voltant de l'estrella. Això ja és en el nostre taller, aquí ja comencem a fabricar, a tallar tots els vidres i a netejar-los, i tota estona aquí veieu els vidres, part dels vidres, això és el taller on tenim els forns, i aquí ja comencem a fer les textures. Aquí, això ja és el procés de textura. Aquesta textura està feta amb una pols, és una pols refractària que no s'enganxa en el vidre i el que fem és treballar-la. És un procés llarg, és un procés on entra... són 5 passos. En aquests 5 passos que fem, en certa manera, el que ens assegura és que, com que està fet a mà, que influeixen tantes coses des de que la humitat que està fent aquell dia, del mal humor que tinguis tu o de la content que estiguis. Depèn de moltes coses. I aquesta és la meva dona un dia que vaig enganyar perquè vingués a fer... Això és un dels primers passos de la textura per arribar a l'altre. Com que se'ns va fotre el temps a sobre per culpa d'ells, no per culpa nostra, perquè se suposava que havíem de tenir 4 mesos per fabricar-los i entre que no s'acabaven de decidir, no hi havia manera de que ens arribés la comanda, que ens fessin la paga i senyal i tota la història, perquè aquests processos costen en aquestes empreses tan grosses, se'ns va escurçar el pas de temps i vam haver d'acabar fent els vidres en 2 mesos. Aquests 2 mesos van ser superconcentrats, o sigui, tots els dies fèiem una fornada, perquè els vidres, hi ha 123 vidres, i aquests vidres han estat cada vidre dintre dels nostres forns 3 cops. Perquè el primer texturàvem, el segon
li donàvem plenitud, perquè ens quedava molt arrugat, i llavors havíem d'aconseguir que fos completament pla per poder-lo enganxar en els altres vidres, perquè si no, pel procés industrial que es fa servir, com que li donen pressió i l'apreten el vidre, si no està pla, es tapava. Aquí hi ha més passos d'això de la textura, arribem aquí, i aquesta és l'últim, que jo m'ho passo pipa, tirant-hi aigua, que és que en realitat hi ha gotes de pluja a sobre d'aquest vidre, perquè també havia de ser una textura orgànica. Llavors ja en tens a mi allà difocant com un enano tirant aigua. Aquí és quan ja estava feta la textura, amb els vidres posats a sobre abans de fondre'ls. Aquí ja estan fosos, i aquí, si ho veieu, veieu que hi ha la fletxa, veieu aquí que hi ha... Veieu el que és? Ho veieu o no ho veieu? Veieu aquí un dit, un altre dit, un altre, aquí hi ha el bicordo... Doncs això són trampes que els he fet a la gent de la Sagrada Família que no ho sabia. A dalt de la torre, en aquesta estrella, en els vidres, hi ha les mans de les meves filles, hi ha la meva, la meva germana, el meu cunyat, de la gent que m'estimo. Estan aquí dalt, les mans. Llavors, ningú sabia que hi eren. No, es confonen, es perden en la textura. No, no són visibles, així, a simple vista. Se'n paren d'una onda, en el moment en què es va muntar en el pati de la Sagrada Família, que se'n munten i arriba l'arquitecte, s'ho mira, i precisament jo, el dia que hi vaig anar-hi jo, em diu, escolta, allà hi ha una man. Sí, no n'hi ha una, no, n'hi ha unes quantes. Sí, estan allà per la posteritat. No, perquè una de les coses que fa la Sagrada Família és que no fa difusió de qui ha fet les coses. Ho documenten, perquè van venir a notaria a documentar-ho, però en cap moment ells diuen un bon platillo ha sigut fulano o ha sigut sultano qui ha fet les coses. I bueno, va pensar que això era una manera de signar-ho que quedés en allà per in eternum, no? Això és el vidre posat de canto per veure que va quedar pla. És una de les fotos que els vaig enviar als arquitectes de la Sagrada Família perquè veiéssim lo plans que arribàvem a fer els vidres. En els cantos quedaven irregulars, però després amb un procés posterior els aplanava. Nosaltres tenim dos tallers i ens han fet un fart de carretejar els vidres d'un taller a l'altre, perquè d'un a l'altre, amb uns fem unes coses i amb els altres fem... Amb un fem les coses de vidre calent, per dir-ho d'alguna manera, i amb l'altre de vidre fred. Llavors, aquí els havíem arenat, els havíem tirat sorra, pressió, per matitzar-los. I després els tornàvem a posar, que és la tercera fornada, consistia en rebaixar aquest to de mate. Vam estar fent tota una sèrie de proves per aconseguir que aquests vidres es tornessin tènuament opacs, però que fossin, perquè captessin la llum, per trobar el punt que era d'allò. Llavors això és una part de propaganda que us faig, és el punt dels viatges amunt i avall. I aquí és quan els tornàvem a posar dintre el forn, si us fixeu, la base del forn en aquest moment és completament llisa. És plana, la textura, i els vidres estan girats al revés. O sigui que aquí tenim la textura a sobre i per sota hi ha una cara plana. També els vaig signar, evidentment no tots, però sí alguns. I això són les proves de llum que es van fer en el nostre taller del carrer Llauder, que van venir, van tancar el taller i van estar fent proves de llum amb els focus. Això ja eren els focus reals que hi ha posats a dalt de la torre. Això és més del procés de texturat. I aquí, que hi ha una altra cosa que no us he explicat, que és que tota l'estructura d'acer inoxidable no està feta aquí, no està feta ni a Catalunya ni a Espanya, està feta a França. La enginyeria que ha fet tots els càlculs perquè això no caigui, perquè l'estrella no caigui, i d'allò són gent francesa, és una empresa francesa, és una multinacional francesa, que són els que l'han fet. Nosaltres, com a empresa, Top Vidre, ha sigut l'única empresa
relacionada amb el vidre, que ha treballat directament per a la gent de la Sagrada Família. El resto d'empreses, Cricurs, que és l'altre per la que jo us he comentat abans, aquesta gent han treballat pels francesos. Llavors, aquests els francesos es van marcar unes pautes molt concretes en quant a mides, que no podia variar, tenien unes tolerances molt petites. I per fer nosaltres, com que som una mica xapofilles, vam decidir clavar quatre llistons amb una fusta i tots els llistons, si no entrava res, no funcionaven. I els retocàvem fins que els posàvem rectes i feien que funcionessin. I això són, diguem, els motllos que nosaltres vam fer servir per això. Aquí ja estan els vidres ajustats, aquí els tornem a carregar, i els portem a Cricursa. Aquí ja estan a Cricursa. Això són les instal·lacions de Cricursa, on aquesta gent els van termonturir i els van adherir als altres dos vidres. Que el del mig és un vidre transparent i a l'exterior és un vidre que té una lleugera textura també. No textura, sinó matitzat, però és un vidre industrial, o sigui, és un vidre que els vidriers comprem en planxa i es talla, però és un vidre molt especial també, o sigui, que és un vidre fabricat per Sebassa. Això segueix sent el Cricursa i arribem al dia en què es munta l'estrella. Tot el que us he explicat fins a aquestes fotografies que es veuen ara, això passa desembre del 2020, gener del 2021, que és el plaç que ens deixen a nosaltres, dos mesos. Durant aquests dos mesos ens fotem un fart de pancar per poder entregar els vidres a Cricursa. De Cricursa se'n van a França i de França, quan tornen, ja és desembre d'aquest any passat, que és el moment en què es munta l'estrella. I què és quan jo em dono compte de lo grossa que és l'estrella? Perquè fins a llavors, de veritat que no en soc conscient del que és l'estrella i del que sé què és. És per mi, no em prenc consciència fins a aquells. Aquí ja està muntada, això són detalls de constructiu. Hi ha uns respiraderos, que són aquestes forats que es veuen aquí sota, perquè, clar, lògicament, encara que els llets calenten poc, però a l'interior de l'estrella hi ha un mallam de llums i a més com que pica el sol això es calenta perquè pugui haver-hi una ventilació. I el foradet que hi ha dalt amb l'orelleta és perquè d'aquí s'han de penjar per netejar-los. El dia que allò, que algú tingui nassos d'enfilar-se aquí dalt. S'han de penjar aquí. Jo no m'hi enfilaré. El dia que vaig anar a veure l'estrella muntada, vaig estar parlant amb en Jordi Faulí, que és l'arquitecte director de la Sagrada Família, i aquí darrere hi ha un senyor que corre per aquí, que va venir amb mi, que va dir, jo vinc, i ens vam anar tots dos a veure. I tothom preguntava, aquest que està aquí, collons, un amic meu. Sí, venia de seguretat, venia de... Això segueixen fotos d'allò, això és vista des de dintre, aquí torna a haver una altra mà, si ho veieu, aquí queden tres dins, i torna a haver una altra mà, és una altra vidre. Bueno, està sencera, aquí ho fixo, està sencera. Sí, aquí hi ha el Vicordo, sí, es veu. I va ser quan ells es van donar compte, quan s'estava muntant, va ser quan se'n van donar compte, que els estava fent mirar mal. Aquí ja està pujant l'estrella. Que jo, per cert, una altra anècdota bona va ser que aquell dia que jo havia d'anar... No em van convidar a veure com el pujaven, però jo vaig dir, ho vaig veure, però ho vaig arribar tard. Igual que m'ha passat avui que arribar tard, va passar aquell dia. Aquell dia va venir un camion de vidre a descarregar el nostre taller i va el bon home, tanca la porta del camion i es deixa la cosa dintre. I es va quedar tancat, llavors no se'n podien anar, vam dir que solventar-li, bueno, total, resultat que jo vaig arribar a la Sagrada Família quan l'estrella ja l'havien aixecat i ja estaven a punt de tullar-la, ja estava a dalt. Que potser era el punt aquest que es veuen aquí. Aquesta gent que hi ha aquí dalt són escaladors, són francesos. Ah, mireu, aquí també es veuen les estrelletes aquestes de ferro que us comentava. Sí, sí, sí.
aquí, bueno, tot això són imatges ja de l'estrella posada. I això és la inauguració, el dia de la inauguració, que jo estava, ja estava aquí, em va convidar i tota la història. Fot patxoca, eh? La Terra i l'estrella es van encendre des del moment en què van penjar fins al dia 9 de gener o 8 de gener, perquè es varen acollir a la il·luminació de Nadal. La varen considerar com si fos una llumeta de Nadal. És una mica trist, però d'allò. Després, en el moment en què l'Ajuntament de Barcelona va apagar les llums de Nadal, va apagar també l'estrella. No van prohibir que estigués encesa per un tema de contaminació lumínica del cel. Que si hi havia queixes, que si per ring, que si per tant, perquè si molestarien els veïns, cosa que no és certa, perquè el fet de que el vidre no és brillant, no reflexa. O sigui, capta la llum però no reflexa, no pot enlluernar els veïns, per dir-ho d'alguna manera, que era una de les coses que també es va pensar, perquè és molt fàcil una cosa que té tantes facetes, en algun moment enlluernés algú. I ara què passa? Ara no sortim d'aquí. Ara, aquí sóc jo, aquí estic jo, fotia un fred que pelava el dia que la van inaugurar, aquestes són fotos d'aquest dia. Fotia molt de fred aquell dia. Hi havia una gentada, i això és la Torre de Jesucrist tal com la tenen prevista de fer. Us he posat aquest vídeo perquè aquí es veu la coronació de dalt, que és aquesta estrella que tindrà una envergadura de 17 metres i serà un mirador. O sigui, podràs entrar a dintre, aquí en el vídeo es veu, i mirar a fora. No, és espaterrant. És la culminació, realment és la culminació de la Sagrada Família, però és una culminació que impressiona. Potser pels avions estan encès a l'estrany. Això és com serà per dintre. Veieu, aquí els vidres ja són transparents. Aquí ja m'han fotut i s'han acabat la mans. Hi ha un ascensor interior que hauria de fer aquí cursa, que no sé qui el farà, que era tota la paret era de vidre, i això ja és a l'interior de la creu aquesta que hi ha. Si veieu, veieu que els vidres com que distorsionen en aquest render, són uns vidres que també seran especials. Llavors jo he tirat la canya, us he dit, penseu en mi. No sé si ho faré o no ho faré, fins quan es farà, si estarem vius, si no estarem vius, com anirà la història. Perquè en aquests moments no hi ha una data de finalització de l'obra. No, no, és enorme, és enorme. És enorme. I serà un mirador. Serà un mirador. Bé, jo espero que sí. Home, crec que hem quedat contents de la feina que hem fet. I la realitat, encara que des de terra no es veu, des del mirador sí la podràs veure, que la tinc de sobre. Des de terra no ets capaç de distingir la textura dels vidres. Una cosa que no us he explicat és que els vidres, tot el tema aquest de que són tres vidres i tot això, és perquè siguin capaços d'aguantar un impacte d'algú que faci 100 quilos i no caigui res a baix. O sigui que... Bé, crec que... Fins aquí. Espero no veure el vídeo. I jo demà estaré bon. Gràcies a tots per venir, per escoltar-me, i bueno, si teniu alguna cosa per fer, ja s'ho faré.
Digues. Tenies el tamany del forn tu ja per fer aquests tamanys del vidre? Sí. Nosaltres tenim, per tornar a les coses, és aquesta. Que d'allò és que el forn que tenim nosaltres és un dels més grans que hi ha aquí. Sí, és un forn que fa 2,80 metres de llargada, que posa un vidre de 2,80 metres per 1,80 metres d'espada. I amb una... o sigui, podem arribar a fer coses que tinguin una curvatura i bolls, per dir-ho d'alguna manera, de quasi 60 centímetres d'alçada. És molt gros, és molt gros. El que passa que, bueno, en aquests moments, tal com estan les coses, amb els costos energètics i tot això, és una ruïna. Encendre aquest forn és una ruïna. Però, bueno, les ganes hi són de seguir fent coses. De fet, en aquests moments... bueno, us explico més coses. Ja que hi som, ja que m'he lanzat, estem fent un projecte per Andorra, per FEDA, que és la companyia elèctrica d'Andorra, que porto en aquests moments més de mig any fent proves i mostretes i provetes i d'allò. Volen convertir uns transformadors elèctrics que hi ha una mica més avall, com es diu això, les piscines, la Caldea, una mica més avall, on allà el rellotge que hi va gaudir que està empatxorrat, a darrere hi ha uns transformadors que són molt lletjos i els volen convertir en un glaçó de gel. Això l'han encarregat amb una artista andorrana que és la Judit Gasset, que ella ha fet un projecte de com vol que sigui i tal, i és una cosa que ha donat voltes quasi per mig món, perquè de fet a mi m'ha arribat des d'Itàlia, a veure si érem capaços de fer, he tornat a dir que sí, i estic fent mostres i proves que ara, en aquests moments, són un fracàs. No funciona. No funciona perquè un dels problemes que tinc és que no els hi puc donar seguretat, i quan intento donar-los seguretat tinc manera de fer-ho, però com que el clima d'Andorra és en certa manera extrem, que poden passar de menys 2 graus a 20 i pico graus, quan fem això, els vidres es peten. Quan els fem aquest contrast de temperatura, se'ns peta. I estoy en ello per trobar la manera de fer-ho. Una de les coses que no teníem era tampoc tenim temps per provar-ho, que m'ha corregut una brillant idea, que és agafar el vidre, tinc un amic peixater, que el fotessin de la càmera, i després jo he agafat per dir temperatura, que plou, que no sé què, no sé quan, no sé bé què fer, i saps què? El foto des del rentaplats. I he fotut les mostres dins del rentaplats i els hi faig el cicle rentat més llarg que hi ha, que calenta, refreda, no sé què, no sé quantos, i no acaben de funcionar. Estic tenint problemes amb això. Però, bueno, crec que ens en sortirem i que ja ho farem. Si no se'ns acaba el plaç. Però bé, de nell està. Bé, ja, no us dono bé les hores, si no, no ens n'anirem mai. Gràcies.